Però fent-los pujar una miqueta, sí, no? No sé. No, que pugi, no? Gràcies, però per aquesta banda que ho vegi ella. Se puja volant, Que és que ara no s'ho va ja. Ja no es veu. Però és la doble alçada. Jo diria que hi ha més noros. Mira com fan, és que aquest casteller... Mira, pugen de 3 en 3. No, ja tot. Sí, tot. Sí, tot, tio. Tot, tio. Mira, però aquests castellers són la hòstia, tenen ales i tot. És un castell. Una torre. L'enxaneta hauria de ser d'un altre color. És igual, Clar. l'aigua sí que caurà. Hay que poner un niño. Venga, descarrégalo. Descarrégalo la torre. Mira que ho teniu, això.